Un llapis no és només un llapis. És una arma d'igualtat, de cultura. És d'un camí. És una eina per imaginar un altre món, millor, més just. Un llapis a les mans adequades. És infinit. Un maó sol no és res. Però molts maons són llar, són refugi, són protecció, un habitatge digne, una escola, una clínica, perquè les oportunitats, el futur, també es construeixen maó a maó. Una aixeta no és només una clau de què surt aigua. Una aixeta és vida. És combatre el canvi climàtic. És regar esperances. És el mínim imprescindible, necessari, perquè sigui possible arrelar. És alegria. Una aixada és més que una eina. És feina, és terra, és aliment, és harmonia amb el medi ambient, amb el planeta. És cultura, és esforç, és suor, és desenvolupament. Hi ha veus que mereixen ser escoltades, idees que cal compartir, missatges que han de ser amplificats. Denúncia, informació, sensibilització. Hi ha veus que abans que res no han de ser silenciades. Una mà pot fer moltes coses, però moltes mans unides hi poden fer molt més. Mans Unides, l'ONG de l'Església Catòlica per al Desenvolupament, treballa contra la fam i la pobresa als llocs més desafavorits del món. Amb les persones, amb les comunitats, amb les organitzacions locals. Per a un futur millor. Perquè moltes mans unides poden canviar el món. Declaramos la guerra al hambre. Estas palabras ponen fin al manifiesto publicado por las mujeres de la Unión Mundial de Organizaciones Femeninas Católicas que dio origen en 1959 a lo que es hoy Manos Unidas. En estos años hemos tenido reconocimientos como el Premio Príncipe de Asturias de la Concordia, pero sobre todo el apoyo y la colaboración de miles y miles de personas, de socios, voluntarios y amigos que creemos que un mundo mejor es posible.